Nova manifestació convocada per les xarxes socials, l'eina clau de les mobilitzacions per continuar reclamant la llibertat dels presos polítics després de saber-se la sentència. Vora 200 persones, majoritàriament estudiants carregats amb xiulets, es van concentrar a la plaça de l'Ajuntament de Tortosa. Recorrent diversos carrers de la ciutat, els manifestants van arribar a la plaça Corona d'Aragó, tallant la C-12 per on van continuar fins al pont del Mil·lenari, obstaculitzant la circulació de la via a l'altura de la rotonda dels Nusos, deixant clara la seva postura sobre la sentència. Una sentència que és vejatòria per als catalans, que condemna el nostre veu, ja que els diputats electes que van votar nosaltres estan a la presó, per tant estan oprimint i callant nosaltres, i el que volem és fer veure que no estem callats, tant des d'aquí al sud, que solen dir que no fem molt, i dir que estarem les vegades que faci falta per a expressar la nostra llibertat. És bastant injusta, o sigui, ja ho heu vist, el que en plan que hi haguin tants anys per no fer res, bàsicament, per dir la seva opinió, doncs, i que n'hi haguin tants pocs per violar també, saps, per exemple, o per matar algú. Han fet diverses manifestacions, algunes convocades i d'altres no, però ho estem portant amb bastanta parsimònia. Tal com hem fet tots aquests dies, ens unirem els estudiants per a defensar els nostres drets tant polítics com lingüístics, etc. Els manifestants van continuar fins a la plaça del Bimil·lenari, on els joves es van encarar verbalment als Mossos. Van cantar els Segadors. Al darrere aquesta gent, tan ufana i tan superba, quan cop de pals defensors de la terra, quan cop de pals. I responen a una proposta d'anar-se'n a casa a sopar. Als voltants de 3:15 de la nit es va restablir el trànsit.